Els instituts de Mislata s'uneixen contra la violència de gènere. Al llarg de la setmana han dut a terme diverses activitats per a conscienciar els joves sobre la violència masclista i per evitar que continuï aquesta situació. L'Institut Molí del Sol s'ha sumat a aquesta proposta. Per això ha decorat el hall del centre amb cartells fets pels alumnes amb missatges reivindicatius. Carmen La Peña, regidora de Polítiques d'Igualtat, va acudir per entregar una guia d'actuació contra el maltractament a la dona i un subratllador en el lema tatxa la violència masclista. En las jornadas del 25 de noviembre todos los años hacemos unas campañas con el lema de no a la violencia contra las mujeres, pero este año pues le hemos querido ampliar más estas campañas que venimos haciendo durante ya muchos años. Entonces hoy entramos aquí a los institutos para darles pues primeramente unas guías de actuación. Vamos a dar 2.000 marcadores en los cursos de la ESO con el lema Tacha la violencia machista. Estos cartells representen unes mans morades i s'acompanyen dels missatges escrits pels alumnes del centre. Per la seva banda, altres centres educatius com l'Institut La Moreria també han contribuït en aquesta causa. Enguany, l'IES La Moreria, d'acord amb el que volia la Comissió d'Igualtat, l'alumnat, volien fer una cosa que fos molt significativa i que perdurara dins del centre. Aleshores, l'alumnat va decidir que volia que figurara en el pati, perquè també estem treballant els patis inclusius des del curs passat, se volia que en un mur figuraren el nom de les 1.027 dones assassinades i l'edat que tenien. A banda d'això, després, quan estiga acabat, apareixeran també uns punts roixets que seran els xiquets que també han sigut assassinats. L'alumnat del centre es va reunir a l'hora del pati durant tot l'últim mes per tal de cercar el nom de les dones assassinades per violència de gènere des de que es registren aquestes dades. Després van començar a dibuixar el mural el dilluns 25 de novembre i finalitzaran el dia 28. Como siempre, ya llevamos años ya luchando contra esta lacra que es la violencia machista, en este instituto concretamente y en otros muchos de la comunidad. Estamos muy contentos de que cada día participe más alumnado y más profesorado y haya más implicación de todas las tutorías dentro de este tipo de actividades que se proponen desde la Comisión de Igualdad. Decir lo que siempre he dicho y lo que he dicho en otras ocasiones, todos los maltratadores pasan por nuestras escuelas y por nuestros institutos, es aquí donde tenemos que hacer la labor de comprensión y respeto hacia las personas, de inclusión, de respeto a la diversidad, de tolerancia, y si no lo hacemos desde aquí no conseguiremos nada. Aquestes activitats s'engloben dins de les 700 jornades contra la violència de gènere de Mislata i ajuden a conscienciar als més joves davant d'aquest problema.